Falta de liquiditat, restricció dels crèdits, molta morositat i altres són les dificultats a les quals s'han d'enfrontar diàriament les petites i mitjanes empreses. Què fa el govern? Els hi dona un cop de mà o els escanya encara més? Molt bona nit, senyors. Tenim aquí amb nosaltres el Mario Berenguer, responsable de Ventglass, i a Vicenç Paitubí, president de la patronal de la petita i mitjana empresa del Vallès Oriental. Molt bona nit. Bona nit. Bona nit. Escanyament. Continuem parlant d'escanyament, en aquest cas per les petites i mitjanes empreses. Principal problema, morositat. Bueno, no és tant la morositat. La morositat és molt forta, però més que morositat és la financiació. Escanyament és poc, ofegament, ja estem davall del mar. Vull dir, aquí la petita empresa d'autònoms, mitjana empresa de, no sé, de 10, 15, 20, 25 treballadors estan patint el problema de la crisi molt més que no les grans empreses. Jo vinc a denunciar que no hi ha dret de que si fa un any i mig ho teníem tot, que ara en aquests moments no tenim res. Com podem pagar els nostres treballadors, com podem pagar els proveïdors, com podem pagar els préstecs, com podem invertir perquè baixi l'atur, com podem... Escolti, jo crec que a Catalunya hi ha més de 450.000 autònoms o més, amb la qual si aquí tinguéssim uns polítics normals i un govern normal, jo no parlo del govern de Madrid, parlo del govern de Catalunya, estaria arreglat en 24 hores. Ara, la majoria d'autònoms ens sentim delinqüents. Hem estat treballant, l'autònom de Catalunya treballa de 12 a 13 hores cada dia, de mitja. O sigui, no és un treballador, diguem, normal. Ara no sé què passa. Vull dir, vas a un banc i dius, escolti, mira, jo he vengut això, jo venc vidres, jo venc papers, jo venc això, i el banc et diu, mira, no es pot descomptar. I què fem? Si el banc és una institució, és una empresa privada però avalada pel govern, doncs que plegui, escolti, que deixin vindre... Igual que han deixat, ens han humillat a tots els autònoms, deixant entrar els xinos, els turcos, els coreanos... Vostè quan, per exemple, donàvem aquesta infodenúncia, no? Una pujada dels sous dels CAPs després d'una fusió i que estan encara esperant ajudes de l'Estat. Vull dir que per una banda es fusionen, es permeten aquestes fusions, per una altra reben ajudes, inversions públiques, diners de tothom, i després, quan tu vas al banc a demanar un crèdit, quan vas al banc a demanar una pòlissa, et tanquen les portes. Com s'entén? Completament. Doncs no s'entén. Miri, jo em trobo com si fos un delinqüent o un traïdor. No sé el que em trobo ja, escolti. Perquè em dóna la sensació que sóc una mala persona. Jo l'any passat vaig tindre 128 clients i vaig tindre 3 o 4 clients impagats. Doncs ja tinc una taca. Avalats per una empresa asseguradora, perquè aquí es paga de tot. Es paga per qualsevol cosa. No hi ha solució. Quin problema passa, quin problema succeeix quan hi ha un impagament d'una empresa? La morositat. La morositat és castigada? No, el que passa és que aquest govern ho fa malament. Jo no parlo del que tenim aquí, perquè hi ha coses que els d'aquí no hi poden fer res. Que depèn del govern central. Jo parlo del govern central. Pimec va liderar la plataforma de la llei de la morositat. El va liderar i la primera convocatòria que es va tenir a Madrid es va reunir una representació de 750.000 empreses. Es va entregar totes les documentacions als partits polítics i el partit que liderava aquesta plataforma també políticament era Convergència. Van passar 2 mesos, no es bellugava res i a últims de novembre es va fer una altra trobada a Madrid davant de tots els representants polítics. I allà representàvem quasi 1 milió d'empreses, no? Que és el 98%. És que la petita i mitjana empresa i la micro i els autònoms som el 90 o 95% del teixit industrial. Vull dir, i això no se'ns té en compte, no? Bé, doncs teníem tots els partits a davant, Iniciativa, Esquerra, el PP i Convergència, que era el que liderava el programa, i també teníem el PSOE. I tothom ho va donar per fet que allò estaria de fer. I quan va arribar a parlar el PSOE, va dir, nosaltres no és que no ho trobem bé, si és que encara ho volem millorar. Però es dona la casualitat que en aquells precisos moments, en el Senat,
estaven tombant aquesta plataforma, no? L'estaven tombant. O sigui, si tens el representant polític que allà, a davant de la representació d'1 milió d'empreses, està dient que volen millorar el que nosaltres presentem... Tota regla. Vull dir, això és ruïnós, no? Clar, si nosaltres tinguéssim la llei de morositat aprovada, el problema que està dient ell no el tindríem. Si és que els bancs no... I per què no s'aprova? Perquè no els interessa, perquè l'administració és la que deu més calés i la que paga més tard. Clar, no li interessa l'administració tingué de pagar a 30 dies o 45 dies, depèn de les obres que fa. No li interessa. I com que no li interessa, doncs no ho tira endavant. Però clar, és tota una cadena, no? Un peix que es mossega la cua. Si a vostè no li paguen, vostè no pot pagar, i el treballador es queda sense casa, embargament... Clar, és que si això... Hi ha molts autònoms que estan patint totes aquestes coses. Mires, vas a un autònom i li veus la cara de tristesa, de decegut. L'autònom és el verdader professional. És el que ha muntat un talleret i té allí la seva especialitat i té la seva dona i té els seus fills. Com mira un autònom als seus fills i els diu què feu aquí? Uns fills que estan treballant 12 hores i després se'n tenen que anar a estudiar idiomes a deshores. Què fan? Com seguim a la vida així? Falta de suport per part de les administracions en aquest temps de crisi a les pimes per no tirar endavant una llei de morositat, però també escanyament per la quantitat d'impostos que s'arriben a pagar. Sí, però és que tornem a la morositat. És que si arregléssim aquest problema, en els bancs pràcticament no els necessitaríem. Si poguéssim cobrar les tasques que s'estan fent a 30 dies, els bancs els necessitaries per coses puntuals, per dir, vull fer una inversió o vull fer la fàbrica més gran, després necessites més liquiditat. Però pel dia a dia, els bancs no els necessitaries. I aquesta seria una gran solució per les petites, pels autònoms i per tothom. Però no pas pels bancs. Pels bancs no, esclar, als bancs no els interessa això. Però bueno, és que esclar, els bancs també tenen els seus problemes. Escolti, i a mi que no em vinguin amb històries que els bancs no tenen diners, perquè per lo que volen fer ho poden fer. Què li ha semblat aquest desig, almenys, del president dels Estats Units, el senyor Barack Obama, de dir, aviam, nosaltres hem fet una inversió pública a les seves entitats financeres, ara ens han de tornar els diners, encara que sigui a poc. Hauria de fer això el govern espanyol? Quin paper juga el govern i quin paper juguen les entitats financeres? Fins a quin punt el govern pot intercedir en aquestes decisions? Per mi és molt complicat, perquè, esclar, és que el govern està lligat amb les entitats financeres. Vull dir, qui és que deuen aquí, no? El govern, quants préstecs té? Vull dir, els ajuntaments, on te van a buscar els diners quan no en tenen? En els bancs. Clar, vull dir, com els hi poden exigir segons quines coses, no? O sigui, és molt problemàtic. A més, perdó, el govern és que, per mi, els diners els està llençant. Perquè, vull dir, si tenim de parlar del plan E, aquests diners que han gastat aquí, el que haurien d'haver fet, si haguessin tingut una mica de seny, és donar-los a les administracions perquè paguessin els deutes que tenien i continuen tinguent amb aquestes empreses que han tingut de tancar, els autònoms que han tingut de tancar, que treballaven per les administracions, i com que no cobraven, i els bancs no els hi renovaven ni les pòlisses, ni els hi acceptaven paper, aquests són els que tenien de plegar.